There's a nail in the door and there's glass on the lawn, tacks on the floor and the TV is on, and I always sleep with my girl. Socialistes exigim en este plenari que es cree, que es convoque, que es constituïsca una comissió d'investigació perquè tenim sospites de que estem davant d'un procés de contratació farcit d'irregularitats que s'ha realitzat en frau de llei, sense publicitat i concurrència i beneficiant en quantitats milionàries a empresaris i empreses vinculades no sols al Partit Popular, sinó amb vincles més que estrets amb l'actual alcalde. Mire, si és criticable beneficiar l'empresa d'un amic, més ho és beneficiar una empresa en el qual un puga tindre vincles. I no ho dic jo, ho va dir vostè, senyor Artur. El dia 17 de juliol, al periòdic Levante, en una entrevista, vostè va afirmar: facilité un grupo para comprar Tele7 y recomendé a su director. Ha col·locat directors i els ha cessat. Ha col·locat gerents i els ha cessat. Ha col·locat professionals que després li han continuat treballant per vostè en altres àmbits. Què és el que fa? Que el seu doble discurs està portant-lo a dir que no tenen diners, que han heredat un ajuntament en bancarrota, que tenen que tancar escoletes públiques, que acaben de tancar Gandia Televisió, que han despedit a més de 30 treballadors i al mateix temps estiguen justificant una inversió de 3,5 milions d'euros. Si tot està clar, quin problema hi ha i que hi hagi una comissió d'investigació. Vostè, senyor Torró, va tancar la televisió pública perquè costava 875.000 euros anuals i ara adjudica contractes per 1 milió d'euros anuals durant 3 anys a les televisions privades per a emetre determinats esdeveniments dels que ja informen, per cert, com per exemple les falles, la Setmana Santa, la Fideuà o el Dia de l'Arbre. Jo no sé si això és cinisme o és que vostè ens vol prendre el pèl, perquè per a fer tot això, és a dir, per prestar un servei de competència municipal, amb una informació transparent i per preservar el pluralisme ideològic, polític i cultural, vostè tanca la televisió pública i dona 1 milió d'euros a 2 televisions privades. Vostè, després de tancar la televisió pública per ser massa cara i no ser legal i de despatxar els treballadors sense indemnització, després d'una legislatura criticant la parcialitat de Gandia Televisió, ara li donem més diners que es gastaven en la televisió pública o en les televisions privades, una de les quals és afí a vostè, i deixem-ho ahir, amb un procediment en el que no hem participat ningú de l'oposició, fet per l'empresa pública al marge del consorci que vostè no sembla que pugui constituir i amb uns arguments capciosos i no per risibles menys indignants. En el cas que es constituït la consorci aniran d'aquestes 2 televisions 500.000 euros a la televisió pública. Con lo qual vaig dir una cosa, sap que van a tindre la gent de Gandia? Van a tindre 3 televisions, les 3 emitint temes d'interès per a la ciutat de Gandia, Falles, Setmana Santa, les 3. Perquè si alguna de les 3 no ho emiteix, no té la subvenció. Així tenim que fer-ho públic, i ho saben tots, i ahí estan els treballadors que ho saben, i més d'un treballador de Gandia darrere, amb nosaltres, però quan estem allà no sortien. Estava prohibit que anara Arturo Torró, i vostè, senyor Moya, ho sap també. Vostè estava prohibit. Prohibit. Perdó, jo dic que n'hi ha algun treballador que per nosaltres, jo no dic a ningú, i tinc tot el respecte, i en ningú moment ja vos ha dit que si algú vos ha maltratat ha sigut estos senyors. Que no vos han posat on vos tenien que haver posat. Si voleu entendre-ho, ho entengueu. Vostè s'ha tirat al carrer, vostè. Bueno, jo no, perdona, me toca, perdona, me sap mal, però em toca parlar a mi. Joan Pastor firma un contrat amb una empresa que vostè diuen que és rus, que diu: la empresa tal es titular de la explotación de la concesión que emet la televisió d'àmbit comarcal telesafor.com i que ha començat les seues emissions de forma regular l'any 2011.
Vostè estan reconeguent així que aquesta empresa té l'explotació, vostès, l'explotació de... I ara diuen que de la televisió de Rus, primera. I bueno, no vaig a exigir-ho perquè la veritat que n'hi ha per avergonyir-se. Vostès li donen 200.000 euros a esta televisió en junta de govern, sense passar pel pleno, en ja un ajuntament que havia perdut vostè les eleccions. Si vostè està convençut que la Guàrdia Civil té que entrar, si pot anar al juzgat demà matí, perquè jo no tinc ninguna por, ninguna. Ara li dic, vostè a mi no em colorejarà mai la cara pagant 200.000 euros per un programa fora haver perdut les eleccions. Senyor Torró, al·ludit personalment. Senyor Lorenzo, haver agarrat la portavoz. Té vostè la paraula. Però si vostè m'al·ludís, tinc dret a contestar. Jo també tenia el dret de vegades de quedar així. Sí, bueno, si vostè a mi no m'al·ludís... Senyor Marcarell, si vol parlar ara i si no talla. En qualsevol cas, vostè pot revocar el conveni. De la mateixa manera que ha revocat els convenis, de la mateixa manera que ha trencat l'edifici Nova, de la mateixa manera que ha dit que va privatitzar les guarderies municipals, vostè té la capacitat dels seus 13 regidors per revocar aquest conveni. Va fer-lo, senyor Arturo? Va revocar el conveni que va ser signat en un govern en funcions? Va fer-ho?